És l'hora de posar Catalunya en marxa. Tots els nostres pobles i ciutats en marxa. Tarragona, Lleida, Girona i Barcelona en marxa. Seguir treballant pel benestar de les catalanes i els catalans. Generar prosperitat i protegir les persones amb política útil. En aquestes eleccions municipals, si posem tota Catalunya en marxa, no hi haurà qui ens aturi. El 28 de maig posem Catalunya en marxa.